Abans d'acabar, doncs sapigueu, en nom de l'equip de Tens la Paraula, moltíssimes gràcies per venir. Bé, ha sigut un dia molt especial per a tots nosaltres. Moltes gràcies a les rapsodes, a les actrius que ens han vingut a ajudar, a col·laborar, a fer molt més gran aquest dia, i a tots vosaltres per estar aquí. Donem un fort aplaudiment a la Mònica, que ens té les cerveses preparades, sisplau. A veure, és una sorpresa, no és una sorpresa, o sigui, hem de cantar tots. Us convido a cantar, si ens posen al karaoke, sabeu la cançó del Sisa, no? Bueno, més o menys. Llavors hem fet una lletra amb gent que ha col·laborat en aquesta festa d'avui i res, i hem fet una música també i ens acompanyarà el Miqui també, o sigui que i tots cantarem. Valents? Fa una nit clara i tranquil·la, hi ha la lluna que fa llum, els convidats van arribant i van omplint tota la casa. De colors i de perfums. Heus aquí el Frederic, el Francesc i la Giselle, l'Adriana i la Maria, un moment, la Leo i el Joan. Puja una miqueta més la música. I el Toni de Bellpuig. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem fum, des la paraula és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. Hola Pablo i Doña Isabel, Seb i César, aneu entrant, en Fabián, la Inés, el Mari i la Patina Anaïs. La Mona Charlio i el Mateu Pan. Tàrrega, contenta, amb la Eva del bracet, el Reis Piegari, Papa Dani, el Super Semi i Angelina. Ai, que se'ns acaba! I en Diego el tècnic ve amb un amic. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem fum, a casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. Bona nit, mestre Dani, la taxi Sara, que ve amb l'Albert, Roberto i l'Àngels Bassas, ve amb la Mone i amb en Patufet. I la Mariona ve amb patinets. A les 12 han arribat la Fada Bona i Ventafocs, en Tom i Jerry, la Bruixa Calixta, Jussi i Moby Dick. I la mare diu Mercè, i Neruda i Martí Pol, també ve
També